Nosaltres aquí parlem català, és la nostra llengua, parlem català. Bon dia. Doncs sou els Els més joves. els més joves. Sí, els 4 més joves de l'emissió. Bé, qui tenim aquest dematí amb nosaltres? En Joan de Pollestres. En Patricia de Pollestres La Maria de Catalunya de Perpinyà. i la Verònica de Perpinyà. Doncs avui fem el partit de Perpinyà-Pollestres. Sí. A veure qui guanya. Ta-ta-ta-ta. Bé, com us ha anat la setmana? Bé. Bé. Heu ben descansat de l'emissió de diumenge passat? Sí. Heu treballat? Sí. Per l'emissió, eh? Sí, Parlem pas sí. dels altres treballs, eh? Sí, hem treballat particularment perquè avui no passarem disque. Ah, un poc, no? Uns quants. Sí, un poc, però no passarem molts disques perquè la setmana passada una dona va telefonar Sí. i nos ha dit que no passem poemes i cançó que cantem nosaltres i poemes... I que en calia. Que no en Sí. passeu, però que en calia. Sí. D'acord. Doncs avui farem poesia sota la neu i totes les coses d'hivern. D'hivern. Bé. Coses de circumstància, de temporada. Sí. Qui és el poeta de l'equipa? O els poetes? És la Maria Catalunya que fa poemes. La Maria Catalunya? Sí, però el meu no parlava de neu i no ha sabut el traduir. Les has sabut traduir? Sí. Doncs què proposeu? Comencem per això o voleu esperar? Us llanceu? Comencem per un poema. Sí. Endavant, doncs. D'en Joan. És en Joan que el llegeix? Sí. Però qui és l'autor? En Joan Manuel Serà. En Joan Manuel Serrat, qui és aquest? El coneixes? No. Qui el coneix? La Verònica tampoc? Sí, és un cantaire. És un cantant, sí. Sí, i com se diu aquest poema? El meu carrer. El El meu carrer és fosc i tort, té gust de port i nom de poeta. Estret i brut fa olor de gent i té els balcons ple de robustesa. El meu carrer no val dos rals, són 100 portals trencats en trossos i una font on van a beure infants i gats, coloms i gossos. És un racó on mai no entra el sol. Un carrer qualsevol, el meu carrer té 5 fanals perquè els xavals hi han 5 pedrades. Qui l'ha escollit aquest poema? Jo, I on l'has trobat? dins un llibre, Un llibre que tens a casa. sí. Tens molts llibres a casa? Sí. Tu, el teu germà, els teus pares, Sí, el meu pare, sí. la teva mare. Sí. I són llibres de quin tipus? En francès, en català, de tot? No, en català. I hi ha qualcú que li agrada la poesia a casa teva? El meu pare, sí. Al teu pare li agrada la poesia? Sí. Aquest poema ja ho va fer a l'escola. Qui ho va fer a l'escola? Jo, Ja ho vas fer a l'escola. sí. D'acord. Doncs ha estat fàcil de trobar. Sí. Bé, jo sóc a les vostres ordres, eh? Sí, ara és un jo que va llegir un poema. És d'en Joan Moré i se diu La casa. El coneixeu, Joan Moré? No. És d'aquí, eh? En Joan Manuel Serrat és de Barcelona, és nascut a Barcelona. En Joan Moré és d'aquí. És de Ribes Altes. Sí. És pas un babau, més a Ribes Altes. Per què, sabeu? La gent de Ribes Altes se'ls hi diu els babaus. Sí, és un sobrenom que se'ls ha donat. I el Joan Moré és un home molt curiós. És un vinyater, treballa a la vinya, i tan punt arriba a casa es posa a escriure. I n'ha escrit pilots, i malauradament tots han passat editats. I a vegades passen nits blanques a escriure, perquè a vegades pot pas dormir, és veritat, eh? I es posa a escriure. Qui l'ha trobat, aquest poema? Encara és jo. Encara tu? M'ets un rat de biblioteca, Joan. Sí. A veure, qui ho llegeix? Jo. Intercanvis, doncs. Sí. La casa. Tinc una casa sense paret, ni llindar, finestra, teulat. No hi entrem pluja, ni sol ni fred, els convidents són molt triats. Sense teulat, sense paret, aquesta casa és l'amistat. Aquest és curtet. Sí. I boniquet. Sí. Quines rimes que fas. Bé, potser que podem per això posar alguna musiqueta, no? Sí. I anem a dedicar una música per la Verònica, que avui té 12 anys i que
És una música de trompeta, que jo sé que li agrada molt la trompeta, i li dedica amb en Joan i Patrici i tots els meus per l'any que va passar i els anys que venen per aquesta nina que és molt gentilla i molt agradable. Que compliments, que compliments. De res, de res. Bon, eu dedicasse una sardana Que vols de pressa, que vols de pressa. Qui parla ara? en Patricia. Ah, en Patrici. Sí. Així, després d'una música ja en vols posar una altra. Sí. A correcuita. Ai, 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 ai. Bon, passo una sardana a la senyora Puigmal Francina, de Perpinyà, del Champ de Mars. La chanson és La Santa Espina. La sardana, la sardana. La sardana. Ets un tradicionalista, eh? Cada diumenge ens porta una sardana, aquest Patrici. Sí. T'agraden les sardanes? Sí, Balles? sí, com és una cançó en català. Escolta l'emissió d'en Salvador i de la Mercè tots en pots? Sí. El diumenge al matí. Quins sardanisses que tenim. I sabeu que hi ha una altra emissió on se pot sentir sardanes a Radio Arrels? No, no. El divendres a finals de tarda. Pic, repic i repicó. És bonic, com nom? Sí. Bé, una poesia abans o directament amb aquesta sardana, la Santa Espina? Una poesia. Sí, de la Veronica. En Rebúcia llegiré una poesia que ha fet el meu avi en record de la seva àvia. Llavors, això seria difícil de comptar, eh? L'àvia del teu avi. Per tu qui seria? La El què? repesàvia. Repesavi. I no sé si vos agradarà. És una història que s'ha passat de veritat. I... Què, com ho saps tu? L'has vist tu, el que ha passat és en el el teu meu avi que me va repesavi? I no sé si vos llegiré tan bé com el avi, però hi posaré tot el meu cor. Prometença de l'àvia. L'àvia, que tant m'estimava, era també la padrina, aquella veieta divina que la verge m'encomanava. Quan de la guerra vindràs, l'àvia em deia i implorava que la verge m'esperava a Sant Llorenç dels Cerdans. És la verge de la sort i t'hi vull acompanyar, de genolls fins a l'altar, si no t'acarici la mort. Quan el poble vaig tornat, havia passat una anyada. Quina pena, la diada, que esperava per gaubar. Les campanes amb tristor tocaven enterament. Jo, que m'ajunto al moment a la trista processó. La meva mare al costat ben aviat vaig tenir. Em diu, l'àvia ha marxat. Tinc de complir la promesa que ha deixat per testament. Jo i la verge solament la complirem amb tristesa. Quan a la sort vaig anar, el cel la pluja donava. Era l'àvia que plorava, no podem m'acompanyar. La verge, que em contemplava amb ulls com de grans estels, em deien, tenim al cel l'ànima que t'estimava. L'àvia, que és a la glòria, era també la padrina. Aquella veieta divina la tinc sempre a la memòria. És bonic, això. És bonic, segur que ha passat, la manera que ho has llegit, segur que ha passat, que és veritat, Sí, En Joan aixecava els ulls, se pas si eren signe d'admiració. Joan, t'has espantat, Sí, Us heu quedat bocabadats, Sí, sí. Teniu pas més paraula, No. Bé, doncs, Patrici, què fem? La passem aquesta sardana, t'hem fet prou patir, Sí. Sí. Bé, doncs, vet aquí aquesta sardana. Em recordes el nom? La Santa Espina. La Santa Espina. Endavant els poetes. Aquí el torn. Patrici. En Patrici. Avui és el dia dels poetes, Sí. Llavors, has trobat poesies tu també, Patrici? Sí, no, és de Joan. És en Joan que te'ls ha proposat. Sí. I t'han agradat? Sí. I ara les llegeixes. Seret, Seret, vila coronada, de cirera tot el maig, din una plaça groca.
canta el front del mai ranch. Jo crec que enmig d'una placeta groga. Groga. Canta La font la font, sí, del dels... nou ranch. Nou, raig. Raig. Raig d'aigua. Xxxt. Serret Vilacorona. Nou rajolins. I després, com acaba? Acabat. Acabat. Sí, és molt curtet. I és I en- qui ho ha escrit? Josep Sebastià Pons. Josep Sebastià Pons. Sabeu qui era aquest home? No. No. Com se'n diu quelcú que es fa poesies? Un poeta. Un poeta. Sí, era un poeta, un escriptor. Sí. Sí. N'hi ha un Ah, col·legi és que de... porta... Hi ha una escola, sí. N'heu sentit a parlar? N'hi ha un col·legi que porta Una el escola. nom. Sí, a Perpinyà hi ha una escola que se'n diu No, el col·legi. Jo hi soc Josep Sebastià del Pons. col·legi. Ah, bé, veus. Doncs tu em podries parlar d'aquest home. És un poeta. Sí, Dia Sotet. Sí, Dia. Un Dia Sebastià. del Riberal. Sí. Sí. I ha escrit molts llibres, moltes poesies i també coses que no són poesies. També ha escrit prosa. Sabeu què és la prosa? Sí. Què és la prosa? És una poesia sense ritme. Sí, hi pot haver poesia en prosa, és veritat. Hi ha textos que són poètics. La prosa és... no hi ha cap Cap ritme. necessitat de comptar els peus, de fer arribar les coses justes, així, Què us agrada més, la poesia o la prosa? La poesia. I què us sembla que és més fàcil de fer? Una prosa. La prosa? Sí. Però em sembla que se'n passa el seu sentiment més fàcilment dins una poesia que dins una prosa. Veieu sí. Era molt curtet, això, Sí. En tens un altre ens a proposar, Patrici? No. No? No. I tu, Joan? No. Ara és la Veronica. Ah. Ara és en Raimon que vos cantarà el vent. Ah, el vent, això és molt curiós. És una de les primeres cançons del Raimon i el Raimon ha estat un dels primers cantants de la nova cançó. És a dir, que abans, ben entès, sempre s'han cantat cançons catalanes, però eren cançons tradicionals. I fa 20 anys hi han gent, joves, com en aquest moment era jove el Raimon, pas com ara. És pas que sigui vell, en fi. Quan era més jove, doncs eren un grup d'amics que se coneixien pas entre ells i que van començar a cantar cançons. I aquesta ha estat una de les primeres. El vent. Tenía yo aproximadamente 18 años y tenía Veieu que era jove? unas ansias 18 anys inmensas tenia, ho diu. de sentirme junto con los que querían transformar la sociedad en la cual nos ha tocado vivir. Entonces yo, con toda, digamos, la ingenuidad de la adolescencia, pero también con toda la fuerza, compuse una canción que fue la que me arrastró en cierto modo a continuar cantando. El título de la canción me parece que no será necesario traducirlo, porque todos hablamos un latín más o menos distinto, és El vent. I com ho ha presentat el Raimon, la seva cançó? En català? L'heu escoltat? En castellà. I sí, perquè això devia ser un recital gravat a Madrid en públic i és clar, els auditors, la gent que l'escoltava eren gent de Madrid, madrilenys, i els ha presentat en castellà. Però ara ens ho canta en català. Al vent del món. Bé, seguirem? Sí? Perquè el temps passa. Sí, bé. Una faula d'un tel. Ah, i és en Joan que ens la vol llegir. Sí. Sabeu qui era un tal? No? Qui era un tal? Ah, l'Albert C7. Ah, sí, era el BS7. Sí. El llup i l'anell. El llup i l'anyel. La raó del més fort és sempre la millona. De prova anem a endurar una. Un anell era bevent del corant d'una aigua clara i un llup li sai en fent una terrible cara, com ho sol fer un llup quan ha pas esmorzat i que la vespre ha pas sopat. I aquest dejuna xinera. Ep tu, fill d'un dolent marà, qui t'ha permès de me trobar la meua aigua? Li diu a la bèstia carnera. Espera-te un poc, ja en seràs castigat, tros defrontat. Li troblà, senyor meu? Respon una Déu tendra i pobra portellana, entremolant d'esgai. Això no ho puc pas comprendre. Miri,
Són de posta 20 passos més a baix. No la troba, t'ho dic encara una vegada, fa l'altre d'una veu per la ràbia descanyada. I emprès, ets dits de jo força mal l'any passat. L'any passat? Com hagués fet, bon Déu? No hauria pas anat. Té encara la meva mare. Si és tu, si és pas tu, és ton germà. No en tinc cap, m'excusarà. Donc, és un parent teu, qualsevol. Què m'hi fa? Lo que hi ha de segur és que m'apreteu massa. Sempre són a me fer la caça. Vostres cas i vostre pastor. Ara o mai és el cop d'en prendre una revanxa. I, sense fer ni un ni dos, el bosc se l'emporta i se'l menja. Bé. Què us n'ha semblat d'aquesta faula? Molt bé. En coneixeu un altre d'escriptor que escrivia faules? La Fontena. Ah, sí, La Fontena. N'heu estudiat de faules de La Fontena? Sí. Abans crec que se n'estudiava força, ara pas tant. A l'escola se n'estudia poques, eh? Sí. Pas masses. Bé, què ens proposeu després d'això? Una cançó. Ah, una cançó. Voleu Sí. pas parlar, eh? Sí, una Cansats, cançó. Cansats aquest matí, cansats, eh? Va, a Ai. poc, a poc a poc. Sí. Una cançó per el meu pare que me l'ha demanat, és del tall. I no he trobat en aquesta cançó que m'ha demanat el pare. Ah. Però li dedica una cançó del tall per això. I com se'n diu? Se diu Flor de Marge. Sabeu què és una flor? Sí. I un marge? No. Us he agafat. El marge, què és el marge? N'hi ha a la vora dels camins, a la vora dels camps, dels jardins, dels horts. Són les vores. Són les vores. Ah, sí. La vora de la ruta és un marge, a la vora d'un sí, camí. Sí, Acabeu de fer els piocs. Escoltem aquesta flor de marge. Bé, deixem aquesta música del tall, que semblava una música àraba, i mentre tocava això, crec que teniu un company en línia. Sí. Eh? Bon dia, Esteve. Que parli fort, digue-li que parli fort. Bon dia. És l'Esteve. Bé. Tenia crítiques a fer, l'Esteve? No. Ah, tot va bé? T'agrada l'emissió? Sí. I per què no vinc? El tema dels poemes és bé, Ah, Sí. En coneix tu de poesia? En català un poc, però pas massa. Se pas? No, en català no. En coneix pas. Nosaltres volíem et passar en Gerard Jaquet, però com has telefonat i vol escoltar la bateria... No, sé, perdó. no, La companyia elèctrica la d'Arma. companyia elèctrica d'armes. Vol ser per disc. Te passarem la cançó dels lladres. Sí? Sí. Te passarem aquesta cançó, eh? Bé, sí, gràcies. Adeu. Anem-hi, amb la cançó del lladre de la companyia elèctrica d'Arma. Bé, doncs després d'aquesta cançó lladre molt curteta, Sí. què ens proposeu ara? Una altra cançó. Ah, una Sí. altra cançó. Que en Joan va cantar. Ah, més pas un disc. No. Tots dos. Tot dos. Maria Catalunya i jo.
Quin jo. ai. I què voleu cantar? Pastoret. Pastoret? Què és un pastoret? Guarda bèstia. Guardabestis? Sí, guarda les... Ai. Ara no me'n recordo com seria. Els anells. Els anyells, aquest de la poesia, els anyells, Sí. els moltons, les cabres. Ara, això. Ramat. Les cabres. Sí. Bé, i anem. És una cançó tradicional. L'heu après a casa, a l'escola? Escoltant la ràdio, A discos? casa no, jo a casa. A Doncs casa jo. anem-hi, Tapem-nos les orelles i anem-hi, escoltem. Pastorets d'ombenes de la muntanya, pastorets d'ombenes de la muntanya, veu el temps. I quin temps hi fa, Plou i neva, plou i neva. i quin temps hi fa, Plou i nevarà. Molt bé. que és bé això? Moltes gràcies. Ah, Ho havíeu preparat, Ho havíeu Sí, preparat, sí, sí, un poc. Sí. Era molt bé. Gràcies, Verónica. I la Verònica i en Patrici que en saben pas de cançons? Ai. No. És que ho han pas preparat. No. La setmana entrant, Si escaparan pas, la setmana entrant i escaparan pas, Sí, segur. Bé, llavors, què més? Un disc Ah. de la Gram. Sí. Una cançó de la Gram. Qui l'ha triada? Joan. En Joan. Mireu el Rosselló. Mireu el Rosselló. Saps què és un rosselló? Un rovelló? Rosselló. El Rosselló? Sí, saps què és, Rosselló. Joan? El Rosselló és És? la Catalunya Nord. Sí, un tros de la Catalunya Nord. Sí. El Rosselló. Satisfeta, Maria Catalunya? Sí, senyor. És pas Ui. l'ocell, No. No cal confondre. Sí. Bé, mireu el Rosselló. Joan del Riu n'és arribat amb un pot de confitura. Joan del Riu n'és arribat amb un pot de raïmat. N'ha portat un violon per fer ballar les minyones. N'ha portat un violon per fer ballar els minyons. Joan del Riu... Me direu pas que aquesta la coneixeu pas, Coneixeu? Me direu pas que aquesta la coneixeu pas. Ja la coneix, Bé, vos puc posar algunes preguntes impertinents? Sí, aviam. Sí. És un poema que... Deixa posar les preguntes, en fi. Deixa pas parlar, aquesta Maria Catalunya. Ai, un poc. Bé, sabeu que s'apropa Nadal. Sí. Podríeu preparar un programa especial per Nadal per això, no? Sí. No? Ja ho pensem. Perquè Tot. Nadal s'escau que és un diumenge. Sí, el diumenge que ve és Nadal. El diumenge? No pas aquest que ve. Aquest que ve serà el 18, crec. I el següent serà el 25. Sí, el 25, dia de Nadal. Doncs què passarà el dia de Nadal? No, aquí. Nosaltres treballem. Els altres fan festa, nosaltres no, treballem. Vindreu o no vindreu? Sí, vindrem. Sí? Sí. Vindreu per son? No. Qui vindrà? Jo? Tots? Tots? Carai de carai. 4. Quina emissió que fareu. I com se passa Nadal a casa vostra? On hi ha un sopem amb una sopa i un burro de formatge. I un bocí de formatge? Sí. Me convidis pas, Abans jo tenia el cagatiu que venia. Ah, el cagatiu. És això que us volia... també. No explicareu què és això, el cagatiu? Què és el cagatiu? Com se passa? Què és? És l'home que... Ah, no, el cagatiu. Ei, És una cançó. un poc. Els joguets són d'una... Són penjats a un arbre? A un avet? Sota una coberta Sí. i... I què hi ha sota la flaçada, sota la coberta? Cal El anar a joc. caçar els boscos, un tros d'arbre, Sí, i cal ho posar al costat de la xemeneia, això. i cal hi posar a sobre una menta, Una manta, sí. que no tingui fred,
i que la posar al costat a menjar, perquè pobreta, si no, Que no s'engreixi. podria cagar. Que s'engreixi força, que pugui cagar força. Sí. Tothom ho ha vist? Sí, Tothom ho ha fet, això del cagatió? Patrici? Jo també els meus pares l'han fet. Està bé. I ho torneu a fer enguany? No, Sí, jo- cada any. Ah, jo també, eh? Sí. Ja veureu que ben aviat n'arribarà un aquí, a la ràdio, aquí, un tió, a l'estudi, ja veureu si cagarà pas. Ja si caga pas el dia de Nadal, vinc pas, eh? D'això també en parlarem, crec que en podríem parlar diumenge vinent, eh? Que serà encara més a prop de Nadal. Però aquí havia tallat la Maria Catalunya, que tenia una poesia a ens proposar. Potser l'última d'aquest matí, eh? Sí, una dona nos ha telefonat. Sí, una auditora us ha telefonat la setmana passada Sí, per... i volia sentir poesies. Crec que avui n'ha tingut per la seva telefonada, eh? Sí, però me n'has demanat un d'en Joan Quiró i no en tinc. No tinc aquell que demana. Teniu pas llibre. Sortirà, Doncs li va dedicar aquest poema que se diu La neu. Broma va ser la neu a massa. Nostre Senyor que ploma les gallines, dones de neu amb la seu abrics blanc, abric tot, no l'aigua que no pot. La tafa de la neu, bona és la neu que tomba en sa saison, bona és la neu que tomba en sa saison. Anada nueves, anada abundàncies. Hi ha hagut unes petites relliscades, però Sí. em deixaràs el teu llibre perquè em sembla que és un llibre molt, molt antic Sí, i que l'escriptura és pas una escriptura catalana. catalana tal com s'escriu ara, eh? És l'antic català. Sí.